El meu missatge d'agraïment i suport a totes les treballadores i treballadors d'aquest gran hospital, l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, que sempre ha tingut bons professionals i una entrega meravellosa als pacients. Hola. Bueno, solamente tengo cosas buenas y fantásticas para hablar de Sant Pau. Cara a los profesionales, son todos maravillosos, empezando por las auxiliares y acabando totalmente por los médicos. Todas las personas muy humanos y muy cercanos al paciente. Yo me ha tocado estar 4 veces ingresada por 4 operaciones. Pues muchas gracias a todos los sanitarios por el trato que ha recibido mi tía y feliz Navidad a todos y que paséis buenas fiestas. No habíamos venido nunca, pero le damos las gracias por la asistencia tan buena que ha tenido. Y la verdad ha sido, no prematuro, pero ha sido un parto con cesárea y los niños, uno en la incubadora y el otro. Y la verdad que muy bien, estamos muy agradecidos a los... Deseamos que tengan todos los médicos, los enfermeros, los de la limpieza y todo, muy feliz Navidad y un próspero año. Traumatología, auxiliares, enfermeras, metges, gracias, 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 bon Nadal. Hola, sóc la Cristina i voldria agrair a l'hospital, tant com a voluntària com a usuària, tot el que ha fet per nosaltres, per mi i pel meu fill. Volia agrair a l'Hospital de Sant Pau pel sempre bon tractament que m'han fet i per les bones persones que sempre m'han atès. Volia desitjar unes molt bones festes i un feliç any nou i res, donar les gràcies per tants anys i que segueixi aquesta relació que tinc amb l'hospital, que és molt maca, molt saludable i molt bona. I volia desitjar a tot el personal que hi ha molt bones festes i un feliç any nou. Molt bé, doncs estem molt agraïts per l'atenció que tenim, és per donar-li un 10. Us agraïm a tots la vostra atenció i us desitgem sobretot un bon Nadal, que és molt important i que això canvi per tots. Jo agraeixo molt a tota la tendresa amb la que m'han cuidat tots els infermers i amb la que m'han tractat i tots els metges. I bon Nadal. Jo com a acompanyant d'ella agraeixo molt que aquí la gent és molt simpàtica. Bon Nadal. Ja? Sí? Sí. Bueno, pues yo estoy muy agradecida a los especialistas y a la anestesista, que es muy simpática. Y que nos ha quitado de mucho susto que llevamos. Y ahora está mi marido en el quirófano, operándose del corazón. Pero no han dado mucha confianza. No me sale la palabra. Gracias a todos. Soy trabajadora del hospital y me siento muy orgullosa de poder trabajar aquí. La verdad que todos los sanitarios y trabajadores fan el millor possible el seu treball, el tracte amb el pacient és extraordinari i em sento bastant orgullosa. Bones festes. Bones festes.